és el favor que sempre es demana d'allò de silenciar el mòbil. Però això seria molt fàcil. Anem a complicar-ho una mica més. No fa massa, parlant amb un amic, es fa servir molt la paraula empatia, una paraula que jo no la coneixia massa, però abans se dia allò de posar-se a les sabates de l'altre. Això sí que us sona tant? Posar-se a les sabates d'un altre. Vol dir que et posis al lloc de l'altre per a saber el que se sent. Ara imagineu que esteu actuant a l'escenari i aixequeu el cap i veieu que hi ha 6 o 7 persones que estan mirant-se el telèfon mòbil. Que potser està recitant una poesia, que és una poesia trista o de guerra, i algú us ha enviat un missatge graciós, o que us fa gràcia, i us poseu a riure. Que no passa res, si passa, no passa res, però si mos posem a les sabates dels altres, és millor que no. Llavors, si pot ser, no només silencieu el mòbil, sinó que no se'l traguéssiu de la butxaca. Moltes gràcies. Comencem en 5 minuts. Ara sí? Ara. Bona nit a tothom i benvinguts un any més, si em deixa el tope, a la nit de poesia al carrer. Avui, des de Cala Cultura, volem donar-li veu a Bertolt Brecht. No sé si el coneixeu, a Bertolt Brecht. És poeta, és dramaturg, nascut a Augsburg l'any 1898 i va morir al Berlín Oriental l'any 1956. Tenia, quan va morir, només 58 anys. És una figura clau a la literatura del segle XX i podem dir que la poesia ocupa un lloc central a l'obra de Bertolt Brecht. I és des dels seus versos des d'on reacciona a les circumstàncies de l'època que li toca viure, una època no gens fàcil. Brecht creia en el poder del teatre i en el poder de la poesia com a mitjà per a canviar la societat i per a conscienciar a les persones. I des de Cala Cultura compartim esta màxima. I és per això que esta nit us recitarem versos d'un Brecht que creiem que és essencial per a tothom. Us farem arribar poemes directes, d'un llenguatge senzill, però molt punyent. Versos que estan escrits fa molts anys, però que, com podreu veure, reflecteixen amb molta claredat el món en el que vivim avui dia. Versos que creiem que no deixaran indiferent a ningú. Per això us demanem que obriu bé els ulls, que pareu bé les orelles i que ens ajudeu, a través de la poesia, a transformar. Perquè, com deia Bertolt Brecht, l'art no és un mirall per a reflectir la realitat, sinó un martell per a transformar-la.
Serien més amables amb els peixos petits? Evidentment. Si els taurons fossin persones, farien construir dins la mar unes caixes molt grosses per als peixos petits. Hi posarien tota mena d'aliments, tant vegetals com animals. Procurarien que l'aigua de les caixes sempre fos neta i prendrien tota mena de mesures sanitàries. Per exemple, quan un peixet es fes mal en una aleta, els taurons en seguida li posarien una vena per tal de que el peixet no se'ls morís abans. Per tal de que els peixets no s'ensopissin, hi haurien grans festes marines. Perquè els peixets alegres són més gustosos que els tristos. Naturalment, dins les enormes caixes també hi hauria escoles. En aquestes escoles, els peixets aprendrien com ficar-se enmig de la bola dels taurons. Aprendrien, per exemple, geografia, perquè així podrien trobar els grans taurons que jeuen mandrosos en algun indret. Com és lògic, res no hi hauria de més important que la formació moral dels peixets. Els peixets haurien d'evitar qualsevol tentació baixa, egoista, materialista o idealista. I si algun d'ells demostrava tenir aquestes tendències, seria denunciat immediatament als taurons. Jo sóc una dona gran. Al despertar la pàtria, van retallar les pensions. Els meus fills em donaven alguns diners de tant en tant, però jo ja no podia comprar gairebé res. Així que vaig anar menys sovint a les botigues on hi comprava diari. Però un dia m'ho vaig repensar i vaig tornar a anar tots els dies a la fleca i a la verduleria, tal com ho feia abans. Escollia curosament els queviures i no m'emportava menys menjar que abans, però tampoc me n'emportava més. Afegia uns panets de més al pa, uns porros a la col i només quan sumaven el total del compte feia un sospir. Remenant i buscant dins del moneder de cuir admetia, movent el cap, que no tenia prou diners per pagar aquelles poques coses. I amb el cap cot sortia de la botiga, observada per tota la clientela. I em deia a mi mateixa, si tots els que no tenim res deixem d'anar allí on s'exhibeix el menjar, potser es pensaran que no necessitem res. Però si anem i no podem comprar res, aleshores se sabrà com estan les coses. Durant 7 anys de la meva vida no vaig poder fer un pas. Quan vaig anar al metge em va preguntar «Per què portes les crosses?» I jo li vaig dir «Perquè estic coixa». «No és estrany», em va dir,
Prova de caminar. Són aquestes andròmines les que et paralitzen. Camina, cau, arrossega't si cal. Aleshores va riure com un monstre. Va agafar les meues boniques crosses, me les va trencar per l'esquena i rient les va llançar al foc. Ara estic curada. Camino! El seu riure em va curar. Tan sols a vegades, quan veig pals, camino pitjor per unes hores, però ara camino. El primer esguard, des de la finestra al matí, el vell llibre retrobat, rostres plens d'entusiasme, neu, el canvi de les estacions, el diari, el gos, la dialèctica, dutxar-se, nedar, música antiga, sabates còmodes, entendre, música nova, escriure, plantar, viatjar, cantar, ser amable. El meu fill petit em pregunta: he d'aprendre matemàtiques? No. Per què? Li dic que 2 trossos de pa són més que un, ja ho notaràs. El meu fill petit em pregunta: he d'aprendre idiomes? Per què? Li dic: aquest món s'ensorra. Frega't el ventre amb la mà i queixa't, que tothom t'entendrà. El meu fill petit em pregunta: he d'aprendre història? Per què? Li dic: aprèn a amagar el cap sota terra. Potser així sobreviuràs. Però li dic: sí, aprèn matemàtiques. Dic: aprèn idiomes, aprèn història. No! No acceptis l'habitual com a cosa natural. Perquè en temps de desordre, de confusió organitzada, d'humanitat deshumanitzada, res ha de semblar natural. Res ha de semblar impossible de canviar. Estic assegut al costat de la carretera. El xòfer canvia la roda. No m'agrada el lloc d'on vinc. No m'agrada el lloc on vaig. Perquè veig com canvia la roda amb impaciència. Si els taurons fossin persones, existiria la guerra? Si els taurons fossin persones, es faria, com és lògic, la guerra els uns amb els altres, per tal de conquerir caixes i peixets estrangers. Aquestes guerres
les farien fer als seus peixets. Ensenyarien als peixets que entre ells i els peixets dels altres taurons hi ha una diferència enorme. Els peixets són muts, com tothom sap, però callen en llengües diferents. I per aquesta raó no es poden entendre. A cada peixet que durant la guerra matés dos peixets enemics, d'aquells que callen en llengua estranya, li posarien una petita condecoració feta d'algues marines i li donarien el títol d'heroi. A la paret, escrit en guix, diu: ells volen la guerra. I qui ho ha escrit ja ha caigut. Els de dalt diuen: anem cap a la glòria. Els de baix diuen: anem cap a la tomba. La guerra que vindrà no és la primera. Abans hi ha hagut altres guerres. Quan la darrera va acabar, hi havia vencedors i vençuts. Entre els vençuts, el poble passava gana. Entre els vencedors, el poble també passava gana. Els de dalt diuen: a l'exèrcit regna la camaraderia i l'amistat. Si és veritat, això ho sabreu a la cuina. En els cors hi ha d'haver el mateix coratge. Però en els plats hi ha dos menjars diferents. Quan arriba el moment de desfilar, molts no saben que l'enemic és el que camina al davant, que la veu que els mana és la veu de l'enemic i que els qui parlen de l'enemic són ells mateixos l'enemic. Els de dalt diuen: la guerra i la pau són fetes d'una matèria diferent, però la seva pau i la seva guerra són com el vent i la tempesta. La guerra creix de la seva pau com el fill de la mare. Presenta els seus trets més espantosos. La guerra mata allò que la seva pau encara no ha arrasat. Avui, diumenge de Pasqua al matí, una sobtada tempesta de neu ha colpejat l'illa. Entre les bardisses verdejants, la neu ha quallat. El meu jove fill m'ha portat fins a un petit albercoque, recolzat a la paret de la casa, arrencant-me d'un poema en què assenyalo amb el dit els que estan preparant una guerra, que pot esborrar del mapa tot el continent, aquesta illa, el meu poble, la meva família i a mi. Sense dir una paraula, protegim amb un sac l'arbre arrecerat. Sobre l'estret hi pengen núvols de pluja, però el sol encara daura el jardí. Les pereres tenen ja fulles verdes, encara que no flor. En canvi els cirerers, que encara no han tret fulles, llueixen flors. Els blancs carrolls semblen brotar directament de les branques seques. Per les aigües arrissades de l'estret hi llisca un vaixell amb la vela apedaçada.
amb el piular dels estornells, el so d'un tro llunyà es barreja amb els canons de les maniobres navals dels que preparen la guerra. General, el teu tanc és un vehicle poderós, pot abatre un bosc i destrossar 100 homes. Però té un defecte. Necessita un conductor. General, el teu bombarder és molt potent. Vola més que la tempesta i porta més pes que un elefant. Però té un defecte. Necessita un mecànic. General, l'home és molt útil. Pot volar i pot matar. Però té un defecte. Pot pensar. Si els taurons fossin persones, què farien per passar-ho bé? Si els taurons fossin persones, també tindrien art, naturalment. Hi hauria boniques imatges on les dents dels taurons serien representades amb colors esplèndids. Les seves goles apareixerien com a jardins paradisíacs, on qualsevol peixet podria saltar i ballar. Els teatres del fons del mar mostrarien com uns peixets plens d'un coratge heroic naden en entusiasme cap a les goles dels taurons. I la música seria tan bonica que els peixets, al compàs de les seves notes, amb l'orquestra al davant i bressats pels pensaments més deliciosos, es llançarien dins la gola dels taurons. Vaig ser rica durant 7 setmanes de la meva vida. Amb els guanys d'una obra de teatre, em vaig comprar una casa voltada d'un gran jardí. La vaig inspeccionar durant més temps que el que vaig viure en ella. Passava a la seva vora a totes hores, també de nit, per a veure com els vells arbres s'alçaven sobre el prat al trencar l'alba, o com queia la pluja del matí sobre l'estanyol amb les carpes molsoses, per a veure les verdisses al sol de migdia i els rododendres blancs cap al tard en caure el vespre. Més endavant em vaig mudar allí amb les meves amistats. Vaig aparcar el cotxe sota els avets. Vàrem mirar al voltant nostre. Des de cap lloc es veia al final del jardí. La gespa fent pendent i les petites arbredes no deixaven que una tanca veiés l'altra. La casa també era bonica. Les escales de fusta noble, sàviament proveïda d'esglaons baixos i de ben proporcionades baranes. Les habitacions blanquejades tenien enteixinats al sostre. Al fresc vestíbul, amb els seus bancs i taules de roure, s'accedia per sòlides portes, les manetes de bronze de les quals havien estat curosament escollides. I les lloses de pedra que envoltaven la casa estaven llises i enfonsades per les petjades dels seus anteriors habitants. Quines proporcions tan satisfactòries! Cada habitació diferent de les altres i a quina millor! I com anaven canviant totes segons el moment del dia. El canvi de les estacions, sens dubte exquisit, no vàrem arribar a apreciar-lo, ja que després de 7 setmanes vivint com a rics, vàrem abandonar la propietat per fugir creuant la frontera. El plaer de ser propietària el vaig sentir profundament i me n'alegro.
caminar pel meu jardí, tenir convidats, discutir projectes de construcció. Com altres de la meva professió abans que jo, m'agradava, he de reconèixer-ho. Però 7 setmanes em sembla suficient. Vaig anar-me'n sense una queixa, o gairebé sense queixar-me. I en escriure això, ja em costava força recordar-ho. Quan em pregunto quantes mentides hagués estat disposat a dir per tal de conservar aquesta propietat, me n'adono que no gaires. Així que espero que no m'hagi fet mal tenir-la. No va ser poca cosa, però n'hi ha de més importants. És bonica, aquesta actriu. Ha tingut èxit recentment perquè és bonica. No. És bonica perquè ha tingut èxit. Vaja, i no és el mateix? No. Si pensa, veurà que no. Escolti, miri, la gent que pensa no fa servir gaire llum, ni menja gaire pa, ni pensa una idea de més. I què és el que fa vostè quan s'enamora? Ai, quan m'enamoro. Faig un dibuix i procuro que se li assembli. Qui? El dibuix? No, la persona. Ah, vostè feia de mestre, no? Fa poc vaig sentir que els antics alumnes us elogiaven. Sí, però quan els deixebles han oblidat els errors del seu mestre, ell encara se'n recorda. Deu ser difícil ensenyar, no? Amb els temps que corren ara. Difícil és ensenyar a les persones amb qui estàs enfadat. Però tanmateix és, com li diria jo, és precís. Són les que més ho necessiten. I ara, vostè en què treballa? Doncs tinc molta feina jo. Ara mateix estic preparant el meu pròxim error. Escolti, mira, és impossible portar una conversa interessant amb vostè. I això, per què? És que en la seva presència no se m'acut res raonable. Ah, vaja, però a mi no m'importa gens. Ho crec, però és que a mi sí que m'importa. Si els taurons fossin persones, els peixes petits deixarien de ser tots iguals. Sí, si els taurons fossin persones, els peixets deixarien de ser tots iguals, com ara. Alguns obtindrien càrrecs i serien situats per damunt dels altres. Els qui fossin una mica més grossos serien fins i tot autoritzats a menjar-se els més petits. I això no seria una altra cosa que un avantatge per als taurons, perquè així podrien menjar sovint peixos més grossos. I els peixos més grossos, els que tindrien càrrec, serien els defensors de l'ordre entre els peixets. Esdevindrien mestres, oficials, enginyers en la fabricació de les caixes. I és evident que també hi hauria una religió. Si els taurons fossin persones, ensenyarien que els peixets només comencen a viure de debò dins la panxa dels taurons. No et deixis seduir. No hi ha retorn. El dia és a prop. Ja pots sentir el vent de la nit. No hi ha demà.
No us deixeu enganyar. La vida és curta. Beveu-la amb grans globs, perquè no n'haureu tingut prou quan la perdeu. No us deixeu consolar. No teniu massa temps. El fang per als qui es podreixen. La vida és el més gran. Perdre-la és perdre-ho tot. No et deixis seduir per la fatiga i la fam. Què t'aterroritza més? Morir com els animals i que ja no hi hagi res més. Potser viurem tranquils els anys que ens queden. Potser es fondran les ombres que ens trasbalsen. I aquests rumors que corren fa uns quants dies, potser no són tan alarmants com semblen. Potser ens oblidarem de cop i volta, com també a ells volíem oblidar-los. Potser seurem encara a fer uns bons àpats. Potser als nostres llits podrem morir-nos. Potser no rebrem més insults, sinó lloances. Potser la nit aclarirà les coses. Potser tindrem ja sempre més aquesta lluna plena. Potser caurà la pluja de baix cap a dalt. Qui va construir Tebes, la ciutat de les 7 portes, els llibres i els noms dels reis? Van arrossegar els reis els blocs de pedra? I Babilònia, tantes vegades destruïda, qui la va reconstruir tantes vegades? En quines cases de la daurada Lima vivien els constructors? On anaven al vespre, allí on quedava llesta la muralla xinesa, els paletes? La gran Roma és plena, plena d'arcs del triomf. Qui els va alçar? Sobre qui van triomfar els Cèsars? Tenia la tan cantada Bizanci només palaus per als qui l'habitaven. Fins i tot a la llegendària Atlàntida, la nit en què el mar la va engolir, aquells que s'ofegaven cridaven als seus esclaus. El jove Alexandre va conquerir l'Índia. Ell tot sol? Juli Cèsar va derrotar els gals. No tenia almenys un cuiner al costat seu. Felip d'Espanya va plorar quan es va perdre la seva flota. No va plorar ningú més? Frederic II va guanyar la guerra dels 7 anys. Qui més la va guanyar per d'ell? Cada bàndol una victòria. Qui cuina el gran festí? Cada 10 anys un gran home. Qui en paga les despeses? Tantes històries, tantes preguntes. Hem tingut molts senyors. Eren tigres i hienes. Eren àguiles i eren porcs. I els hem donat de menjar a tots, tant si eren bons com dolents. Oh, i la bota d'un
sempre s'assemblava a la bota de l'altre i tots ens van donar les mateixes puntades de peu. Entens? Vull dir que no necessitem cap amo, cap senyor, però cap. Per descomptat, la roda continua girant i allò que és a dalt no es quedarà sempre a dalt. Però per a l'aigua que va per baix, això només vol dir que la roda ha de seguir girant sempre. S'escometen amb fúria i es maten per la presa. I es diuen uns als altres idiotes cobdiciosos, mentre ells es creuen que són la bona gent. Veiem com entre ells no cessen els insults ni les baralles. Però així que nosaltres no els volem engreixar, heus aquí que de sobte es posen tots d'acord, perquè aleshores la roda deixaria de girar. El joc deixa de ser divertit per ells quan l'aigua finalment flueix amb llibertat. La força persegueix la seva pròpia causa. Després de la revolta, el secretari del sindicat d'escriptors va fer distribuir fulletons de propaganda on s'hi podia llegir que el poble havia perdut la confiança del govern i que només treballant el doble aquesta es podria recuperar. No seria molt més senzill que el govern dissolgués el poble i n'escollís un de nou? Aquestes nits de primavera, el mussol, sovint, udola pels salzes que voregen l'estret. Segons els pagesos supersticiosos, el mussol anuncia a la gent que no els queda gaire temps de vida. A mi, que sóc conscient d'haver dit la veritat dels que ens governen, l'ocell fúnebre no necessita ni tan sols anunciar-m'ho. Què et sembla? Si els taurons fossin persones, serien més amables amb els peixos petits? No, seria molt pitjor. Es comportarien com ho fem els humans. Prefereixo que els taurons segueixin sent taurons. Hasta ara fèiem el que volíem fer
el recital, compartir-lo amb altres. Ara ve l'excusa per fer el recital. No estem aquí només per oferir-se poesia, no estem aquí només per compartir un bon rato amb altres, que mos encanta, sinó que també estem aquí per entregar els premis de narrativa i de poesia del nostre poble, de la Cala. I per això procedirem a l'entrega de premis. Enguany, els premis Nit de Poesia al Carrer han rebut un total de 138 originals procedents d'arreu dels països catalans. Se n'han presentat 89 al Premi de Poesia i 49 al Premi de Narrativa. I passaré directament a llegir-se els veredictes. El 16è Premi Nit de Poesia al Carrer 2025, convocat pel col·lectiu Cala Cultura amb la col·laboració de l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, amb el jurat format per Montse Oller, Rafael Aro, Xulio Trigo, Àngels Marzo i Joan Callau, coordinador dels premis, acorda declarar desert el premi aquest any. I passo, doncs, al 33è Premi Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar. El premi, convocat per Cala Cultura i l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, amb el jurat format per Benjamí Torner, Sílvia Mayans, Goya Valls, Àngels Marzo i Joan Callau, acorda entregar el premi a l'obra Balada Trista de València, de Sebastià Benàssar Llobera, de Palma. Malauradament, és el primer any que estant jo aquí mos passa, hem d'excusar a l'autor que no ha pogut vindre a recollir el premi, donat que té a la mare a l'hospital, i des d'aquí li voldríem fer arribar una forta abraçada amb ell i una pronta recuperació a la mare. I com que tenim la mala costum de, en uns mesos, presentar l'obra que ha guanyat, llavors ens trobarem amb l'autor, esperem que amb la mare també, i li podrem fer entrega del diploma, del guardó, i podrem compartir amb ell una miqueta de conversa i que ens expliqui una miqueta sobre l'obra, i també doncs, us esperarem a la presentació. I fins aquí la nit de poesia al carrer, però no vull tancar-la jo, així que us deixo amb Eva de l'Amo, l'alcaldessa de la nostra vila, per a tancar l'acte. Bona nit a tothom. Primer de tot, donar-se les gràcies a tots per la vostra assistència un any més a la nit de poesia al carrer. És una data que esperem tots amb molta il·lusió. Ara estic com a la faceta d'alcaldessa, però com heu pogut veure formo part del col·lectiu de Cala Cultura, i la veritat és que a part de donar-se les gràcies a vosaltres per la vostra assistència any rere any, vull donar també les gràcies a l'equip de Cala Cultura, perquè la veritat és que ho fan molt fàcil. Estem durant unes setmanes ensajant 2 o 3 vegades a la setmana, i la veritat és que ens ho passem superbé, i des d'aquí voldria donar les gràcies, moltíssimes gràcies a tots i cada un d'ells, als que repetint cada any hi ha altres que venen noves incorporacions, perquè al final sense aquesta gent voluntària, evidentment sense cap ànim de lucre, no podria ser possible unes jornades com esta o unes nits o uns premis com estos. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i sobretot als membres de Cala Cultura. Moltes gràcies.